dia de nou. Avui us he preparat una petita presentació de com millorar la gestió de tutoria a través del Classroom, mitjançant una millora, valga la redundància, de Classroom que he incorporat també recentment. Aquesta vegada l'he preparat mitjançant una presentació per una qüestió de protecció de dades que podrien mostrar-se a través de l'explicació, no? Com el vídeo serà públic i podreu fer ús en qualsevol moment, doncs ho farem així. Doncs bé, si vosaltres entreu a una aula vostra de Classroom, el primer que es trobeu és aquest panell. Recordeu que és la part principal de la pantalla d'una aula quan entreu, i aquí a la part dreta, sempre a la part superior dreta, teniu la rosqueta aquesta que és per entrar a la configuració. Aquesta millora que us vaig explicar normalment ja està venint habilitada per defecte, però el que anem a explicar és com hauríem de revisar que efectivament és així per poder fer aquesta millora en la gestió de tutoria. Li donaríem a la rodeta, pulsaríem a la rodeta i hauríem de comprovar en la part general que està habilitada aquest apartat que diu aquí, resum per a tutors. Ha d'estar habilitada. També teniu una espècie de mostra, però jo ara us mostraré també. Doncs res, si aquesta part està habilitada correctament, ja simplement li donaríeu a desar, que està a la part superior dreta, i ja tornaríeu al panell principal. En el panell principal tornem a repetir que tenim el tauler d'activitats, el treball de classe, les persones i les notes. Què podem fer a través de la gestió de tutoria? Doncs entraríem en la part de persones i Classroom ha incorporat aquesta icona d'aquí. Convida a tutors. Convida a tutors és convida al pare, mare o tutor legal de l'alumne o l'alumna i està habilitat per a cadascun dels alumnes. Podem habilitar-ho per a uns alumnes sí, per a altres no. Aquesta eina que avui estic explicant, evidentment per a una ESO és formidable, perquè podem unificar-ho i posar gairebé d'inici totes les famílies. A nosaltres que estem a cicles hem de curar si l'alumne és major o menor d'edat i si és menor d'edat, i la família considera l'equip directiu, l'equip docent i la família que és convenient que es mantingui més informada per ajudar a l'alumne que no està sent autosuficient, doncs seria un bon recurs. Li donaríem aquest botó i se'ns obre aquesta finestra que tenim aquí. Convida tutors. Bé, aquí posem el correu del pare, mare o tutor legal, i una qüestió important és que pot ser Gmail o Hotmail. Pensem que simplement és una mera formalitat. A més, el pare o mare, com ara veureu, ha d'acceptar la invitació. Per tant, no forma part de l'estructura corporativa de missatgeria, és una cosa externa i per tant sí que pot fer servir qualsevol correu, a més un Hotmail, no cal que siguin corporatius. Doncs res, una vegada li donem a convidar, ja el tutor, pare, mare o tutor, rep un correu com aquest, que us he preparat aquí. Un correu com aquest. Aquest és en PDF perquè l'he imprès, però el correu és exactament igual. He tapat una mica les dades per a protegir la integritat i te diu això. Vols acceptar aquesta invitació? Rebràs un resum setmanal. Pot ser setmanal perquè jo aquí ja havia acceptat setmanal, però es pregunta si vols fer-lo diari, setmanal, mensual. En aquest cas rebràs un resum setmanal de l'evolució de l'alumne, s'inclouran els treballs no entregats i els que cal entregar aviat, a més de les publicacions noves del professor. És a dir, que si
que si penges una nova tasca o un nou recurs, doncs també s'envia a l'informe, dintre de l'informe. La família o el tutor o tutora accepta i en qualsevol cas sempre podrà en qualsevol moment rebutjar aquesta acceptació que va fer en el seu moment, doncs no en soc el tutor o no vull rebre més informació i pot deixar de rebre aquesta informació. Aquest és el correu que reps per acceptar aquesta invitació que envia el tutor de la classe de Classroom, el tutor de la classe de Classroom, el professor, el professor. Doncs res, us he preparat també un informe per a que pugueu veure què és el que rep el tutor, pare, mare o tutor de l'alumne, l'alumne o l'alumna. En primer lloc estan les tasques que han sigut ja vençudes, si han estat entregades o no entregades, en aquest cas no han estat entregades, unes tasques ja vençudes, amb la descripció. Després venen els propers venciments, i després venen també les activitats de cada un dels mòduls que s'han de properament desenvolupar. Aquí veieu, està l'opció de cancel·lar subscripció en qualsevol moment, de configurar-la per si el pare, mare o tutor vol canviar i ara vol rebre, doncs mira, penso que cada dia és molt i clar, tampoc no hi ha tantes actualitzacions, us vaig a passar-ho a cada setmana, ho podria configurar d'aquí. I això és un exemple del que rebria el tutor legal, pare, mare o tutor. A veure, per a nosaltres pot ser una eina útil. Jo penso que pot ser una eina bastant útil. Principalment perquè si una família veiem que l'alumnat no està acabant de funcionar, no està entregant tasques, resulta que tens una tutoria al cap d'un mes i la família no en sabia res, es pensava que tot funcionava bé, això pot ajudar a casos puntuals. Sempre gestionats, penso jo, la meva opinió, des de la figura del tutor. Si tot l'equip docent treballa en Classroom, el tutor arriba a aquest acord amb la família i trasllada a l'equip docent que ha de posar en aquest alumne el referent mitjançant la invitació de Classroom per a que la família pugui ara estar informada de totes les tasques que l'equip docent va treballant o va demanant a través de la plataforma Classroom. I res, això seria tot, espero que us sigui d'utilitat i com sempre resto a la vostra disposició i fins aviat, cuideu-se molt i continuem treballant.